Avui a Mercadal, on hem tingut l'assemblea d'aprovació d'estatuts i de codi ètic. Hem tingut 31 esmenes on hem pogut desenvolupar què volien que fos aquest partit. És a través d'això que seguim avançant amb Més per Menorca com una eina que ha de garantir que el menorquinisme polític, que la justícia social i que l'ecologisme polític que estiguin més presents que mai a les institucions menorquines i ser una eina que es reforça per servir els menorquins en allò que necessiten, que és decidir sobre Menorca. Venim d'un procés participatiu de moltes forces polítiques que havien apostat per un nou panorama polític amb una formació també diferent de molta participació. Bueno, ha arribat el moment de que quan la cosa ens funciona i per donar resposta a la societat menorquina trobam que és necessari i és tan necessari i amb aquest resultat d'aquesta assemblea s'ha demostrat de conformar-nos amb un partit polític de caràcter menorquinista, com així ha sortit, i sobretot un partit que està arrelat en la gent de la societat menorquina, considerant que és una passa molt important cara als reptes de futur que té aquesta illa, tant davant de les Illes Balears com a nivell de la resta de l'Estat.